contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic, tercer diumenge de Pasqua. Text de l'Evangeli. Aquell mateix diumenge, dos deixebles feien camí cap a un poble anomenat Emmaús, que es trobava a 11 quilòmetres de Jerusalem, i conversaven entre ells de tot el que havia passat. Mentre conversaven i discutien, Jesús mateix se'ls va acostar i es posà a caminar amb ells, però els seus ulls eren incapaços de reconèixer-lo. Jesús els pregunta: «De què parleu entre vosaltres tot caminant?» Ells es van aturar amb un posat de decepció, i un dels dos, que es deia Cleofàs, li respongué: «Tu ets l'únic foraster dels que hi havia a Jerusalem, que no saps el que hi ha passat aquests dies.» Els preguntà: «Què hi ha passat?» Li contestaren: «El cas de Jesús de Natzaret, un profeta poderós en obres i en paraules davant de Déu i de tot el poble. Els nostres grans sacerdots i els altres dirigents el van entregar perquè el condemnessin a mort i el van crucificar. Nosaltres esperàvem que ell seria el que hauria alliberat Israel, però ara ja som el tercer dia des de que han passat aquestes coses. És cert que algunes dones del nostre grup ens han esverat. Han anat de bon matí al sepulcre i no hi han trobat el seu cos. I han tornat dient que fins havien tingut una visió d'àngels, els quals asseguraven que ell viu. Alguns dels qui són amb nosaltres han anat també al sepulcre i ho han trobat tot tal com les dones havien dit, però ell no l'han vist pas.» Aleshores, Jesús els digué: «Feixucs d'enteniment i de cor per a creure tot el que havien anunciat els profetes. No calia que el Messies patís tot això abans d'entrar a la seva glòria?» Llavors, començant pels llibres de Moisès i continuant pels de tots els profetes, els va explicar tots els passatges de les Escriptures que es refereixen a ell. Mentrestant, s'acostaven al poble on anaven, i ell va fer com si seguís més enllà. Però ells van insistir amb força dient-li: «Queda't amb nosaltres, que es fa tard, i el dia ja ha començat a declinar.» I va entrar per quedar-se amb ells. Quan s'hagué posat amb ells a taula, prengué el pa, digué la benedicció, el partí i els el donava. Llavors se'ls obriren els ulls i el van reconèixer, però ell desaparegué del seu davant. I es van dir l'un a l'altre: «No és veritat que el nostre cor s'abrusava dins nostre mentre ens parlava pel camí i ens obria el sentit de les Escriptures?» Llavors mateix es van aixecar de taula i se'n tornaren a Jerusalem. Allí van trobar reunits els 11 i els qui eren amb ells, que els van dir: «Realment, el Senyor ha ressuscitat i s'ha aparegut a Simó.» També ells contaven el que havia passat pel camí i com l'havien reconegut quan partia el pa. Comentari: mossèn Jaume González i Pedrós, Barcelona. Aquell mateix diumenge. Avui comencem la proclamació de l'Evangeli amb l'expressió «aquell mateix diumenge». Sí, encara diumenge. S'ha dit que la Pasqua és com un gran diumenge de 50 dies. Oh, si sabéssim la importància que té aquest dia en la vida dels cristians! Sant Joan Pau II ens diu: «Hi ha motius per a dir, com suggereix la homilia d'un autor del segle IV, pseudo Eusebi d'Alexandria, que el dia del Senyor és el Senyor dels dies. Efectivament, aquesta és per als cristians la festa primordial. El diumenge ens és si matern, bressol, festeig, llar i també alè missioner. Oh, si n'entrelloquéssim la pregonesa i la poesia que porta! Aleshores, afirmaríem com aquells màrtirs dels primers segles: no podem viure sense el diumenge. Però quan el dia del Senyor perd relleu en la nostra existència,
també s'eclipsa el senyor del dia i ens tornem tan pragmàtics i seriosos que només donem crèdit als nostres projectes i previsions, plans i estratègies. Llavors, àdhuc la mateixa llibertat amb la qual Déu actua, ens és motiu d'escàndol i d'allunyament. Ignorant l'estupor, ens tanquem a la manifestació més lluminosa de la glòria de Déu, i tot es converteix en un capvespre de desencís, preludi d'una nit inacabable, on la vida sembla condemnada a un perenne insomni. Tanmateix, l'Evangeli proclamat al bell mig de les assemblees dominicals és sempre anunci angèlic d'una claror adreçada a enteniments i cos feixucs per a creure. I per això és suau, no pas esclatant, ja que, altrament, més que il·luminar-nos, ens encegaria. És la vida del ressuscitat que l'esperit ens comunica amb la paraula i el pa partit, tot respectant el nostre caminar, fet de passes curtes i no sempre ben adreçades. Cada diumenge, recordem que Jesús va entrar per quedar-se amb ells, amb nosaltres. L'has reconegut avui, cristià?